El món de la cultura local es vestia de gala amb la celebració dels Premis Contessa de Luna, uns premis que un any més s'han concedit entre les diferents propostes realitzades pel veïnat i el món associatiu i que un jurat compost per associacions triades per sorteig va decidir quins anaven a ser els guardonats de 2017. Amb dos vídeos començava l'acte, un amb el testimoni de diferents guanyadors de les quatre edicions anteriors i un altre que representava els candidats d'enguany. De 9 candidats que optaven a ser els premiats al mèrit social, al cultural, pedagogia i coneixement, lletres i divulgació i el premi en la categoria ambaixador. Un any més els guardonats s'emportaven a casa una escultura de Maria de Luna, obra de l'artista local Francesc Crespo. Es donava pas als premiats. El moment de conèixer quins eren els guardonats de cada categoria es coneixia a través de la pantalla gran de l'escenari. El guanyador en la categoria Mèrit Social va ser per a l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, un premi concedit a la llavor que dia a dia realitzen tant a més malalts, als quals se'ls organitza des de tot tipus de teràpies socials fins a proporcionar-los terapeutes o voluntaris, com amb els seus familiars. Replegava el premi una representació de la seva junta directiva. El guanyador del Premi Comtessa Maria de Luna en la categoria Mèrit Cultural ha estat per Antonio Sania de García Llopis, premi concedit per la seva ampla i exitosa carrera com a director musical. Entre altres, va ser director de la banda de la Corporació de la Pobla i de la banda Dorà, en Argelia. Un premi que se suma a la creu oficial de l'Ordre del Mèrit Civil i les 15 distincions del govern algerià i francès, entre les quals destaca la Medalla d'Or, Arts i Ciències de París. Arreplegava el guardó el seu fill. El Premi a les Lletres i Divulgació era per a Sergi Pitarch. Sergi és llicenciat en Periodisme, Investigació Financera i Frau. Ha sigut president de la Unió de Periodistes i el seu nom va íntimament lligat a la denúncia de la corrupció dels polítics valencians. Sergi va destapar el primer cas que involucrava Carlos Fabra. Va ser el primer a escriure en el que va desembocar en el cas Cooperació i també investigat el cas Taula. El Premi Comtessa Maria de Luna en la categoria Pedagogia i Coneixements va recaure en Francesc Coll. Francesc ha obtingut el Comtessa de Luna de 2017 pel seu doctorat en Bioinformàtica per la Universitat de Londres, on va obtenir el Premi de Millor Estudiant de l'Any. Actualment està realitzant un projecte d'investigació, becat per la Fundació Wellcome, la segona fundació benèfica més gran del món. En representació de Francesc, arreplegava el premi Samar. Per últim, el premi en la categoria ambaixador va recaure en Juan Luis Cervera. El premi ambaixador li ha sigut concedit per tota una vida dedicada a la justícia. Ha sigut president de la Cambra de Comerç Britànica a València i cònsol alemany a la comunitat. Serà ambaixador cultural de la Pobla després d'haver rebut altres importants distincions, com el reconeixement com a director honorífic del Tribunal de Justícia de Luxemburg, la condecoració del govern alemany al mèrit civil i al mèrit civil superior del president de la República Federal Alemanya. L'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, Antonio Sania de García Llopis, Sergi Pitarch, Francesc Coll i Juan Luis Cervera. Ells són els 5 premiats de l'edició de 2017 dels Premis Comtessa Maria de Luna. Com a poblà, em sento orgullós de comptar al nostre poble amb tots vosaltres. M'agradaria que amb aquest acte servireu d'estímul per a tots. En els temps que vivim, la societat necessita un model en qui fixar-se i les persones premiades en els Comtessa Maria de Luna són un molt bon exemple. També vull agrair a tots els que heu presentat les candidatures i a les associacions que formeu part del jurat i que heu escollit
els guanyadors d'esta nit. Un acte i una vesprada dedicada de manera íntegra a la cultura que va finalitzar amb el concert de la jazzbona Big Band. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, oh.